Una flor! Una flor? És una persona. Qui deu ser? I com l'ha pogut pescar, aquell calamar, un home tan vell? La qüestió és, ho ha fet per pescar-lo o per salvar-nos? Digui alguna cosa! Ei, parli d'una vegada! Que no veu que tenim un canó que la punta! No dispareu, encara morirà algú. Sí? Qui morirà? Jo, home. I se'n fot! Ai, Ei, calma't. va de graciós, aquest! Sisplau, escolti, bon home. Ens pot dir on som? I qui és vostè? Escolta, no és de mala educació demanar a algú com es diu sense presentar-se primer, noi? Sí, perdoni, té tota la raó. Li demano disculpes, em dic Ronald Noas jo sóc en Crocus, sóc el vigilant del far del Cap Bessó. Tinc 71 anys i sóc de signe bessons. El meu grup sanguini és AB i sóc... Ei, jo!